Sí, té tota la raó, ho senta. L'Associació de Veïns de Palma, don Jordi Sastre i Alabert. Perdoni, el senyor Sastre ha estat... Gràcies, senyor Val. Com que la meva intervenció serà curta, els minuts que em resten, si a vostè li pareix bé, els cediré una representant de les vivendes del bloc 12. Gràcies. En relació a la suspensió de l'execució de la rehabilitació del barri de Corea, s'han presentat ja tant d'arguments en contra que resulta òbvia la seva improcedència. Ara es plantegen noves situacions al veure's impedits als seus habitants a tornar als seus antics habitatges en el bloc 12. Es conculquen així acords municipals que romanen vigents i s'incompleixen compromisos establerts amb els seus habitants signats davant notari. S'incompleixen en alguna cosa molt més greu, que és en la dignitat dels ciutadans afectats i el respecte pels seus drets individuals. Si el govern municipal no respecta els ciutadans, per a qui estan governant? Des de la Federació d'Associacions de Veïns, com a representant dels veïns, denunciam uns fets altament preocupants davant els presumptes interessos amagats que puguin empènyer els nostres regidors a prendre decisions tan inacceptables. Gràcies. I si ara... Moltes gràcies. Qui és que vol... Hablo en representación de los vecinos propietarios del bloque 12 de las viviendas de Can Redó. Tengo que decir que nos sentimos engañados y defraudados, pues a pesar de tener un contrato firmado por el ayuntamiento donde se nos dice que nos devolverán nuestras casas cuando estén rehabilitadas, ahora nos dicen que no es posible, y nosotros nos preguntamos por qué. Cuando estas casas son nuestras, por las que hemos trabajado, luchado y sacrificado mucho durante toda la vida. Somos gente humilde y sencilla, la mayoría muy mayor, que hemos enfermado de depresión y de corazón a causa de la pena y el sufrimiento de no poder volver a nuestras casas como se nos prometió. Teníamos la ilusión y la esperanza de terminar nuestros días en ellas, junto a los vecinos de toda la vida. Esperamos y confiamos que el señor alcalde, el día 1 de diciembre, cuando nos reciba, tenga ya una solución y una fecha de entrega del bloque 12 que son nuestras viviendas, ya que no podemos esperar por nuestra edad a que todo el barrio esté rehabilitado. Queremos nuestras viviendas, que es lo único que tenemos. Muchas gracias. Muchísimas gracias, muy amable. Muy amable. Sí, ara sí, senyor Verger. Perquè està induent en aquests habitants del bloc 12 en aquesta situació. És per un tema polític. El senyor Valls, dins el seu gran dibuix del futur vivenda social del Can Redó, el futur Corea, aquest bloc 12 li fa nosa. I com que li fa nosa, du 4 mesos insistint en una actitud que, la veritat, no té nom, inassumible. I jo és que crec que ha quedat molt clar. L'únic que demanaríem a l'equip de govern és que se deixi de molestar en aquest veïnat del bloc 12, se deixi de maltractar, se'ls obligui a contractar un abogat, gent que no té dobbers, se'ls obliga a contractar un abogat que ho han hagut de fer, perquè se'ls està insistint d'aquesta manera des de fa 4 mesos. Acabin les obres del bloc 12, unes obres ja iniciades ja totals un 40%, que aquesta gent pugui tornar a casa seva i a partir d'aquí el senyor Valls que se dediqui a dibuixar el seu nou gran projecte. Però on va aquesta gent a casa seva? Si vostès tenen alguna cosa que han de millorar, descontracte, denunciar i demés, me posin a mi al front. A mi. Però el que no poden fer és enfrontar la institució front als veïnats. Si tenen alguna recriminació respecte dels documents, si no estava bé, si era una cosa que s'havia de canviar, si va ser horrorosa la gestió, me posin a mi en el front. Me duguin a mi en els tribunals. Però no llevin ni la son ni el dret de tornar a casa seva en aquestes persones. És un prec. L'arquitectura està al servei de les persones. No és al revés. I els dibuixos, siguin els que siguin, se poden traçar respectant el bloc 12. Jo no sé quin és el projecte que vostès tenen en ment i supos que el faran públic el dia que l'hagin de fer públic. Sí, espero que passi per un concurs i segurament així serà. Però quin problema hi ha en què un projecte de futur s'hagi de construir sobre la destrossa de la vida de persones que tenen drets
adquirits i que a més han depositat la confiança a la seva administració més propera, que és l'Ajuntament, amb tots els seus estalvis, casa seva. No podem respectar-ho, no podem aconseguir que tornin a casa seva, no podem aconseguir això i no s'oblidin d'una cosa. Per molt que tinguem un solar al servei d'una inversió privada, que sembla la pretensió que vostè tenen, per molt que el tinguem, cap inversió privada mai podrà justificar l'expulsió de ciutadans i ciutadanes d'un barri. Mai.